Jo sóc la Sílvia, d'aquí de Barcelona. Jo sóc l'Esther, també som d'aquí. Sí, també de Barcelona, i em dic Gemma. Bueno, a mi sempre m'ha agradat la música en directe i al Primavera fa molts anys que vinc, intento venir, m'ho compagino amb la feina, si puc venir un dia bé i si puc venir els tres, millor. Fantàstic. M'agrada molt l'ambient, venir els tres, millor. Fantàstic. M'agrada molt l'ambient i la música en directe. I sempre descobreixes algun grup nou, fa solets, està molt bé. Però tonta, ja no ponen gaire grups aquest any, no? No, no, perquè jo he vingut una mica a improvisar, però sempre hi ha cosetes que descobreixes i que després pots buscar i està molt bé. Jo, veniu els tres dies o només un? Els tres dies. Tres. Aquest any venim els tres dies. No sempre, sí, aquest any ens ho hem pogut combinar millor. Què és el que més us agrada? Veniu a passar tot el dia, veniu només a... Què és el que feu? L'ambient de dia ara amb aquest sol, no? Avui no hi ha gaire sol, però normalment sí està molt bé. I l'ambient de matinada també està molt bé. De la tarda a la nit és totalment diferent. I sobretot sempre hi ha algun grup que tens especial interès en veure, no? En directe. Ahir Anthony the Johnsons i James Blake els vam disfrutar moltíssim. M'agradaria molt veure-la i a veure, segons els gustos de cadascú, anem negociant. Musicals també, no? Pots veure un concert de rock, un concert a l'auditori una mica més tranquil i després per la nit hi ha DJs. A veure, aquest any venim una mica ja amb sorpresa perquè vam venir l'any passat i l'altre. De moment ahir va estar bé, potser és el dia fluixet dels tres per mi, però bueno, dintre del que buscava ahir ja ho vaig trobar. També, bueno, vaig fer una mica de decepció de Black Keys, però em va agradar molt Anthony and the Johnsons, llavors també James Blake, vull dir, més o menys hi va estar bé, però els dies forts és avui i demà. Bueno, doncs intentar sempre un dia, o sigui, el dia abans, fa dos dies, dormir bastantes hores i llavors ja aguantar fins a les últimes. I quantes hores dorms? Aquests dies em surt 5 hores, 6, com a molt. I llavors aquí puc estar 10 o 12 hores. A veure, evidentment també els grups m'agraden molt, però a part també tot l'ambient, vull dir, trobo que està molt ben organitzat tot el que és concerts, amb més l'oci o més poder menjar i tal, i l'ambient sempre està molt bé. A part de la zona que és ideal pels concerts, hi ha molt bon rotllo amb la gent, veus gent també de tot arreu, vull dir, és diferent, és guai. O no com, sinó més o menys en l'estil o la forma que tu et defineixes de la manera que et vesteixes. No és tant tots igual, sinó cadascú té una manera de vestir i és com es defineix en ell mateix a través de la roba. Yo me llamo Eugenio Espinosa Ruiz y vengo de Cádiz, de Puerto Real. ¿Por qué estás aquí? ¿Es la Hombre, vez? Bueno, llevo ya cuatro años viniendo. No me pierdo ningún festival. ¿Por qué? Porque creo que es el mejor del mundo, quizás. Bueno, de España, por supuesto, y de Europa, uno de los mejores. ¿Pero vienes por la música o vienes por el ambiente? ¿O por no, las cosas, siempre, ¿no? Por la música. La música alternativa independiente, que son grupos que muy difícilmente seríamos capaces de CDB a lo mejor en otros festivales más lejos como en Nueva York o Estados Unidos. Son grupos que vienen de Inglaterra y hay muchos grupos americanos que son muy interesantes que difícilmente se verían. ¿Ya llevas un día? Llevo un día, venimos el jueves, un poquito así que hemos llegado tarde, pero bueno, hemos perdido algunos grupos, pero bueno. ¿Cómo se aguanta esto tantos días? Con mucha afición y mucho siendo mucho fan de los grupos y gustándote mucho la música. Un poquito de cerveza y nada más. Por lo menos nosotros, nuestro grupo es un grupo muy, muy sano. ¿Y qué opinas de los looks de la gente, de la que se visten de esta manera? Hombre, siempre la gente indie alternativa quiere llamar la atención de alguna forma. Al fin y al cabo, la música es la música y es lo más importante, esto es la música. Pues va asociada a muchos estilos. Pero...